Quimeta. Al quiosc llegeixes quelcom. Quina meta, Quimeta? La querella puja a l'estiu. El titular et qüestiona la teua vida. Els queviures separen el quadern de la teva existència. Diari escrit, llibre omplert amb 5 fills. Quincalla falsa, no pots aguantar el que vas signar. La pols sembra el camí quotidià. La teua paraula certa tremola als llavis de l'església que t'escolta. El quid de la qüestió és on marxar, on fugir amb cames de quitxalla traumatitzada. No saps on volar. Com separar el riu que vareu creuar. El divorci t'apuntala al llit dels safarets. Les veïnes no comprenen la quietud dels teus ulls. Esma perduda, baixes la mirada, com repartir els ruïts d'aquest estiu mort. Una notícia més al que fer de les vacances. Què fer, Quimeta? 5 fills, transfusió universal. La sang t'entra en vena, revifes i la queixa s'atura, en veure el teu marit. Monotonia, la flama és foc apagat. Quítia, ja no pagaràs la quota, Quimeta. La rifa t'ha tocat al jutjat. Custòdia compartida. L'acord just que et recorre la quinta essència. Compres el diari engruixint l'enquesta. El quiosquer et remira amb ulls enamorats.